tal, amics i amigues? Com estan? Benvinguts de nou ací a Sa Casa, l'única televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castella. Estem en TVA i concretament en Clar i Ras, aquest programa en el qual tractem d'abordar des d'un punt de vista més profund diferents aspectes que ens importen ací a les nostres comarques. Avui, lògicament, no va ser una ocasió diferent, però sí que canviem una mica el format. I, de fet, anem a basar-ho en conèixer més profundament un nens que, a tenor del vist, i els parla algú que està en contacte en l'actualitat diària, no coneixia. I per això, com sempre, tenim ací els estudis de TV Ara, Ciutat d'Alcoi, en este cas, a l'alcaldessa d'Onil, a Umi Guill. Umi, benvinguda de nou. Hola, bon dia, què tal? A més d'alcaldessa d'Onil, eres també la presidenta d'aquest des del que parla, de la Mancomunitat Onil-Castalla, que suposa que els veïns d'aquestes poblacions, com entre els quals m'incloc, estaran, no impacients, però voldran saber de què es tracta, què és concretament la Mancomunitat Onil-Castalla, quin és un poquet la seva història, per què va néixer? Sí, és cert que quizá no és massa conegut de l'existència d'esta Mancomunitat, que bueno, pues allà als anys 70 es va creure convenient crear entre les poblacions d'Onil i Castalla. En concret, l'objectiu en aquell moment, i així apareix en els estatuts de la Mancomunitat, era bueno, pues unificar criteris i forces per al tractament de depuració de les aulles. Val? Existeix una depuradora que el propietari és la Mancomunitat d'Onil Castalla i el naixement va ser a raïs d'esta necessitat conjunta, ja que els pobres estan molt a prop un de l'altre i bueno, pues, no seria lo correcte que cadascú tinguera la seva depuració d'aulles quan evidentment el terreny és comú. I per tant, una bona iniciativa d'aquell moment per a unificar i optimitzar els costos, que bueno, pues, ha perdurat al llarg del temps i a data d'avui existeix la Mancomunitat. Recentment hem canviat els òrgans presidencials, la presidenta soc jo, però fins ara i durant molts anys han sigut els alcaldes de Castalla. I també bueno, estem reestructurant en aquest moment diguem, la part més tècnica, secretaris, interventors, tècnics que formaran part d'esta comunitat, d'esta Mancomunitat, per a seguir donant-li sentit en el futur i bueno, estudiant possibilitats per a fer-la créixer. Perquè és un ens tan desconegut a dues poblacions a les quals presta un servei fonamental com és la depuració d'aigües, sense la qual estaríem parlant, les aigües d'aquesta depuradora van a parar al pantà de Tibi, imaginem-nos el que passaria si no hi haguera depuració. Sí, sí, efectivament, necessari depurar les aigües, ens ho exigeixen, es tenia que fer. Per què no és conegut per part de la població? Pues no ho sé, no ho entenc. Jo personalment tampoc ho coneixia antes de ser alcaldessa, no coneixia que existira aquesta Mancomunitat. M'imagine que, bueno, pues com és un servei que s'ha anat prestant durant molts anys, que no ha generat ningun tipus de problemàtica i bueno, no ha sigut necessari fer ninguna actuació extraordinària al respecte, pues, tant els equips de govern d'Onil i Castalla com els tècnics bueno, pues, ho han incorporat en el seu dia a dia contínuament i no ha sigut necessari explicar massa d'ella i per tant no ha arribat a la població. Però sí, em pareix molt acertat, bueno, aquesta curiositat que t'ha sorgit a tu al respecte, em pareix molt acertat i molt acertat que les dues poblacions coneguen de l'existència i bueno, sobretot que puguen també aportar idees al respecte de què es pot fer amb la Mancomunitat. Parlarem del futur en uns minuts d'aquesta Mancomunitat. A dia d'avui, la dedicació pràcticament exclusiva és a la depuració d'aigües. Quanta gent pot estar dins de l'engranatge d'aquesta Mancomunitat que presta aquest servei? Dins de l'engranatge, en quant a usuaris, molt. No, en quant a usuaris no, en quant a gent que fa funcionar aquesta Mancomunitat, per dimensionar-la, perquè la gent es fa molt una bé, idea. Molt bé, per a gent que estan els òrgans de govern, que el formem president i vicepresident i quatre vocals, dos i dos de cada una de les poblacions, i en aquest moment estem incorporant secretari, interventor i un tècnic. També
per a que s'entenga l'estructura, com volem dotar a aquesta entitat dels mecanismes necessaris per a gestionar-la bé, anem a fer inversions en els sistemes informàtics, que puguem, perquè ara totes les entitats estan obligades a comunicar-se digitalment, per tant la Mancomunitat també. En aquest moment tenim una problemàtica respecte a adequar-la a la legislació actual, i és el que estem fent. Per això pues, hem necessitat pues, secretari, interventor i tècnic, i estem articulant en aquest moment la forma de fer-ho. Precisament la setmana passada vam tindre una reunió amb alcalde i tècnics de Castalla per tindre molt clar on estem al respecte d'aquest servici de depuració, però també per donar-li ja una estructura que en el futur ens permetisca ampliar. Al final és el motiu fundacional de les Mancomunitats és la prestació d'aquests serveis, si pot ser amb avantatges econòmics per a les poblacions. Es fa, imagine, amb la depuració d'aigües, quan podríem, o quin és el volum econòmic que maneja la Mancomunitat en quant a aquest servei, un servei fonamental i que requereix a més de infraestructures que tenen el seu cost de manteniment, i en construcció ja no en parlem. Clar, en quant a construcció, bueno, pues és una construcció que ja existia i per tant bueno, pues no, en aquest moment no tenim que fer grans inversions, però sí que és cert que el que és la gestió de depuració d'aigües la gestiona directament la conselleria. La conselleria subcontrata a una empresa per a aquesta gestió tècnica de la depuració d'aigües. Nosaltres des de la Mancomunitat el que tenim que fer és velar per que es realitzen periòdicament els anàlisis d'aigua necessaris per a que es complisquen els paràmetres que requereix aquesta distribució d'aigua. Fonamentalment l'aigua s'utilitza per a rec. Val? El que es fa és canalitzar-la cap als camps, sobretot de la part d'agost, val? I els agricultors la utilitzen, i això genera ingressos a la Mancomunitat. L'ús de xeauia per part de els regants genera ingressos. Per aclarir també com és el funcionament d'aquesta cadena d'infraestructures de rec, no? Dius que va acabar agost, partís de l'embassament de Tibi, del pantà de Tibi, també sí. Dona servei, imagine, a Mutxamel, Sant Joan, les localitats que estan en el trajecte, el Campello, que estan en el trajecte del riu Verd, en aquest cas. Jo crec que no arriba ahí. No sé si perquè es consumeix abans l'aigua disponible, i tècnicament no sé si estaria preparat, però la major part dels regants que consumeixen l'aigua estan per la zona d'agost. Per tant, no sé si per aspectes tècnics o perquè no hi ha suficient, no arriba al camp de l'Alacantí. Perquè està en el trajecte del riu Verd, que és el que segueix, diguem, a partir del pantà de Tibi. Més coses referents a aquesta Mancomunitat. Funcionava, mai he tingut un altre servei a banda d'aquest de la depuració d'aigües, de gestionar aquesta depuració d'aigües, mai en el passat, en 40 anys pràcticament d'història, s'ha pensat o ningú ha pensat. Ho dius que és un dels grans desconeguts, inclús per a tu que vas entrar d'alcaldessa fa pràcticament 3 anys i per a un servidor que és d'aquesta zona i que a més està en contacte en l'actualitat. Sí, bueno, històricament va haver un moment que la Mancomunitat va crear una competència nova relativa a serveis socials. Ja va la possibilitat de compartir serveis de psicologia i bueno, pues algun tècnic o treballador social, i així es va inclús fer constar en els estatuts. Es va incloure aquesta competència i van a començar a donar un servici compartit. Això va durar uns anys, 2 o 3 anys, ara no recorde bé, però no massa, i finalment aquestes competències es van eliminar de la Mancomunitat per a que foren les pròpies poblacions qui les donaren. M'imagino que les circumstàncies d'aquells moments, tant del moment d'incluir-ho com a competència com de llevar-ho, i en el context de tota la legislació de cada moment, pues es prendria la decisió més adequada. Val? No puc posar en dubte ni una cosa ni l'altra, però bueno, jo, repassant un poc la història de la Mancomunitat, el fet de que en algun moment es tinguera la intenció d'optimitzar els recursos em pareix
molt loable, i és més, Onil Castalla són dos poblacions que tenim en comú moltíssimes coses, moltíssimes, estem molt a prop, hi ha molta interacció a nivell personal, familiar, tota la infraestructura alrededor de les polígonos industrials, les empreses, hi ha moltíssima comunicació, bueno, l'oci, el fet de que inicialment es crearà la Mancomunitat, que en algun moment s'intentarà ampliar, bueno, pues, és algo que es deuria inclús de fer-nos pensar en el futur. Jo veig el funcionament d'altres mancomunitats que també en els últims anys s'han posat un poc les piles i han intentat pues, articular una forma de treball més àgil o incluir nous serveis, i la veritat és que és una enveja que tinguen i que estiguen funcionant i fent servir i col·laborant en altres serveis. Per tant, no sé, des del meu punt de vista i també de traslladar el que hem estat parlant amb Castalla contínuament des de que hem començat la legislatura, tenim l'objectiu i la intenció d'estudiar què altres serveis podrien incorporar-se a la Mancomunitat. La última, i si et pareix fem una petita pausa i abordem el tema del futur. Hi ha interrelació entre, pel que dies, de les mancomunitats que s'han posat les piles en les darreres, hi ha intercomunicació entre la mancomunitat Onil Castalla amb altres mancomunitats del voltant? Està l'associació Serra Mariola, que és de caire més turístic, està la mancomunitat de l'Alcoi de Comtat, que sí que presta diferents serveis, no sé... Sí, de fet nosaltres, sí, a nivell de mancomunitat, bueno, hem tingut alguna relació, sobretot pues, al veure que estan funcionant tan bé i que això els permetia inclús aconseguir subvencions a nivell de mancomunitat, pues, evidentment, per a obtenir informació i documentar-nos nosaltres, hem tingut contacte. També vull añadir que nosaltres, Onil, Castalla e IBI, inclús TIBI, en moltes ocasions fem moltes activitats en conjunt, i també és algo que hem tingut ahí i que no se'ns oblida, que en algun moment podem pensar en algo inclús més ampli. Som Onil Castalla per una circumstància molt tècnica, depuradora, però inclús en aspectes turístics estem en este moment intentant muntar una associació a nivell d'altres poblacions, Biar, etc., més que Val Vinalopó. Per tant, en això el que vull resumir és que és necessari col·laborar amb altres poblacions que compartim territori. Com és algo que en els últims anys es va abandonar un poc, en aquest moment pues, n'hi ha que reprendre, perquè realment tenim l'obligació d'optimitzar els recursos, i si algo ho podem compartir entre les poblacions, pues, molt millor, no?, que cada un tinga que, no sé, per exemple, en quant a instal·lacions esportives, és una problemàtica que hem parlat moltes voltes IBI, Castalla i Onil. Nosaltres tenim unes instal·lacions deportives que no tenen les altres i que els agradaria utilitzar. Els altres tenen, pues, per exemple, les piscines climatitzades que nosaltres no tenim. Com a idea, ho tenim claríssim. Ara, ja que treballar més, com articular tot això segons la legislació i tota la normativa al respecte, que no és fàcil, no és fàcil, perquè ja dic que la part esta de serveis turístics que volem compartir en una associació un poc més gran seria, pues, bueno, ens resulta complicat, perquè al final la normativa ens impedeix moltes voltes fer-ho com volem i buscant alternatives. Duem molts mesos, per exemple, treballant este tema dels serveis turístics, i bueno, pues, estem quasi al final, però ens costa molt, costa moltíssim, perquè no existeix una forma única, i després pues, cada servei jurídic de cada ajuntament té uns criteris diferents sobre com es podria aplicar. Bueno, en definitiva, és un treball addicional que tenim les poblacions, que a la província d'Alacant hi ha moltes poblacions d'una densitat important de població i que estem molt a prop. I la província d'Alacant, més que ninguna altra, té aquesta obligació, no?, d'intentar tot això posar un valor uns i altres i col·laborar i ajudar-nos.
Entrem un poquet més en detall ara, després d'esta petita pausa que anem a fer així en este clar i ras, però no s'ho perden, eh? Tornem d'ací uns minuts per a acabar de contar-los què és el que pot passar en el futur o quines són les intencions de futur d'aquests ens, perquè el que sí que està clar és que hi ha una màxima, no? Que la unió fa la força. Sí. Tornem en uns minuts per a abordar el futur de la Mancomunitat d'Onil Castellà. Fins ara.